A tu, Espanya. I com m'has ferit, Espanya. Mai més et perdonaré. Ha sigut la mare estranya, alletant l'odi al carrer. Sóc filla del cel i l'aire, que carona el meu país, que respecta la paraula i que manté el compromís. D'una terra germanada, del porró i la barretina, d'una família arrelada, el so de la Santa Espina. Del pa amb tomàquet torrat, del brou i de l'escudella, del vi bo del priorat i de la bona paella. D'una serra, Montserrat, i la nostra Verge Bruna, que albira nostra ciutat i estima tot Catalunya. D'una història de molts anys que inclou grans personatges i un president, Lluís Companys, que va morir per nosaltres. Espanya, ens has fet molt mal. I no parlo sols de l'ara, parlo d'anys ancestrals. Catalunya no té mare.